Hola, jo sóc Sno. Avui som 6 de maig de 2025. Vaig tenir un ictus. Vaig buscar això. Això. Ictus por això. És una inflamació crònica. No, la següent. Ictus euskotrom... per mi no. Siguiente. Ictus por otras causas poco frecuentes. Ruptura de las paredes no és el meu cas. Següent. Trombónicos venosa cerebral no és el cas. Això. Per què? Ictus de causa indeterminada. En ocasiones, después de hacer un estudio completo, no se identifica de forma clara su causa. En estos casos se habla de ictus de causa indeterminada. Jo? És una puta merda. Per mi. Imagina't que algú fa mal a mi i vaig tenir un ictus. Venjança o controlar emocions, jo què sé. Teràpia, jo què sé. Vaig tenir un ictus a mi mateix. És molt trist. Em fa ràbia. No és just. Un altre exemple. És una altra cosa. Les cites. Vaig posar que vaig tenir un ictus. I la gent suda. Ho entenc. Però és difícil d'explicar. Ocultar vaig tenir un ictus. És una putada. És una putada la parla. És una putada. Puc entendre, però no puc parlar. En anglès, per exemple. I em fa ràbia. Hòstia. Vull vacances? Vull vacances. No fer res, absolutament res, 2 setmanes. Canvi de tema. Vaig fer un còmic amb la Laura i la Clàudia i no passa res. És un paquet de llevat. Està bé. Estàs segur? La noia. El noi... Sí, i tant! Ho posava a la recepta de TikTok. I la noia, pues, vale. Ho veus? I la noia... Quina bona pinta! Dimonis! Creix molt! Correm! Sortim d'aquí! I la noia... No faràs la recepta de TikTok. Em fa raixa. Adeu, que vagi bé. I
els dijous més. Adeu!